18.547.301 €. Entonces me desmayé. La llista dels més desitjos. Així es titula l'obra que s'estrena al Teatre Thalia de València, protagonitzada per una de les actrius i còmiques més conegudes d'este país. No podia ser una altra que Llum Barrera. Me llamo Martina López y no soy guapa. Sé muy bien que no tengo unos ojos azules en los que los hombres se contemplan, ni tengo talla de modelo. Yo soy más bien tirando a rellenita, de las que ocupan asiento y medio baile. Ya sé que no lo parece y pensarán ustedes que soy una exagerada, pero es que así es como yo me sentía por dentro. Quiero empezar a explicarles esta historia desde el principio, desde antes de este presente, porque es que me veo a mí misma en el pasado y me cuesta reconocer. Benvinguda Llum. Llum és la diferència, quines similituds hi ha entre la llista de desitjos de Llum Barrera i de Martina? Mira, gairebé cap, perquè la Martina té uns desitjos molt diferents. De cop se planteja que hauria de comprar un pelaverdures nou, que dius, sí, unes pinces de depilar. Després pensa, un pis a Londres per la meva filla que està allà. I tenim dues realitats de vida molt diferents. Jo, com que soc de Mallorca, soc molt de la mà, sempre penso, un somni per mi seria poder comprar una casa ben damunt la mà, o una illa, si fes falta, no? Si ets tan milionari. Tinc un altre tipus de somnis, una mica més somnis, no? La Martina és una tia super senzilla, que clar, ella pensa renovar els draps de cuina, per exemple, no? Que tu dius, en sèrio? O sigui, té somnis com molt elevats i després coses com molt mundanes, no? Molt d'estar per casa, no? Què t'està portant a nivell personal esta obra, a diferència d'altres que has fet? El primer principal, que és un gran repte, perquè estic tota sola durant una hora i mitja i això no ho havia fet mai m'havia enfrontat a una funció unipersonal i clar, tu, això per lo bo i per lo dolent, pels aplaudiments i pels badalls també que puguin fer, no? Que no sol passar mai, però t'afrontes una mica en això, en aquest repte que m'està encantant perquè la gent l'està rebent molt bé i s'ho passa molt bé durant tota aquesta hora i mitja, no? Jo no sabia si seria capaç. I després que m'està portant, cada vegada que la faig, descobreix coses noves de la pau interior d'aquest personatge, no? D'aquesta calma que a mi me falta. O sigui, jo tinc molta més ansietat que la Martina. Jo de seguida, si me tocàs una loteria així, ho contaria a tothom. I en canvi, cada dia vaig descobrint coses d'aquest personatge que el fa més gran, que aparentment és com una tia molt petita i en canvi el fa més gran per dins, no? 3, en realidad. Un chico, una chica y un cadáver. Roma fue concebido en la noche esa en que Martín me dijo que me encontraba guapa y esa mentira me hizo perder la cabeza, la ropa y la virginidad. Había una posibilitat. Que ara la societat que vivim es valora més la felicitat de les petites coses o pel contrari no? En aquest cas que hauríem de valorar més aquestes coses? Jo crec que sí, perquè primer que ens han tocat viure uns temps molt xungos, que de vegades no tothom se pot permetre ni anar al teatre, ni sortir a fer una canya, ni coses que ens poden donar petits moments de felicitat. Per això, quan ens han tret uns luxes que pensàvem que eren indispensables per ser feliços, i perquè no m'ha quedat més remei, de cop deim, ostres, doncs el dia que vaig anar al teatre o el dia que surt a fer una cosa amb amics i amb família, ho valoraré més, perquè no li donava prou valor a això, perquè mirava el futur, no? Mirava el que volia que fos. Has fet programes d'entreteniment a televisió i moltes obres com a actriu. Penses això et dona la seguretat, l'experiència te dona més serenitat o pel contrari fa més vertigen? No, jo crec que l'experiència i tots aquests anys de fer feina, que ja són més de 20, te donen més experiència, més seguretat, però sí que dona com més responsabilitat també, no? Que la gent cada vegada espera més de tu i jo mateix espero cada vegada més de mi, no? Espero que cada nou repte el superi i em nota, no? I clar, te dona més mal de cap això, és dir, seré capaç, no seré capaç, però sí que és vera que ja notes que ja tens una edat i tens uns anys, un bagatge que t'ajuda a afrontar noves coses. Moltíssimes gràcies, Llum. Per a mi ha sigut un plaer tenir-te així al costat i espero especialment que tornes amb els projectes així a València perquè t'estimem molt. A València sempre, m'encanta venir aquí. Gràcies. Imagino los cuerpos conmovedores que había en los libros de pintura que había en casa de mis padres. Esos cuerpos a mí siempre me parecieron preciosos, como llenos de
Son complejos. Luego, levanto los párpados muy despacio. Y miro